cròniques de Gothel. Capítol 146. Sacrificis de llegenda. El grup es situa a la sala amb els cadàvers dels clons que encara fumegen. Es decideix a baixar pel forat on han sentit a Lucien cridar-los. Bra'tac baixa el primer com sempre, per un túnel vertical amb molt de sigil. Sense emetre cap soroll, com un autèntic Splinter Cell, arriba a baix de tot. Arriba a una sala molt més gran i circular, i en una paret veu una sèrie de cambres tancades. Al davant està el seu cosí i dos petits serveis amb 4 potetes que el segueixen a poc. I després de veure l'escena, com si fos el mateix Meisner, comença a escalar de nou i puja verticalment la paret. Ens explica l'escena i fem un petit pla per baixar i atacar frontalment. Eisenhorn fa invisible Gothel i el coronel es situa a l'esquena de Bra'tac. Bra'tac i Gothel baixen els primers, però el bàrbar dona un traspeu i cau fent molt soroll. Gothel ataca el seu clon, però és descobert per l'altre rabastall de Bra'tac. El coronel s'aixeca massegat i a les fosques i aconsegueix veure el resplendor d'una llum gràcies a la pedra que tira Alistair des de les altures. No obstant, Douglas falla els 2 trets. Es troba molt cansat. El clon contraataca Gothel i els 2 serveis s'apropen a ell, fent sorolls sibilins, però no aconsegueixen encantar-lo. El coronel acaba amb el Gothel clon d'un tret al cap. El nostre Gothel acaba amb els serveis, amb un compàs increïble. Tot el grup baixa a la sala, revisant les cambres que en veritat són cel·les. En una està Lucien. No recorda com ha arribat aquí i creu que el guarda té la forma d'alliberar-lo. Gothel té una clau per obrir els barrots i Alistair, abans de tot, li fa una pregunta. Si sap qui li espera a la Terra Mitja. Al no obtenir resposta, no ens creiem que Lucien sigui l'autèntic. Sentim un clec i en lloc de Lucien apareix un home d'avançada edat amb arrugues i bigoti. Al seu cap té una placa de vidre que deixa veure el seu cervell. Vaya, tenemos intereses comunes. Ya he hecho mis experimentos y ahora solo quiero salir de aquí. Soy Gero, el doctor Gero. El bon doctor ens explica que ens ha clonat per petició d'un cervell antic. Aquest cervell està molt malalt i corrupte i ha fet un pacte amb una entitat demoníaca que coneixem perfectament. Noriandel, el rei dels gòlems. Noriandel li ha promès un cos a canvi de matar-nos i recuperar la seva ànima. Per si les mosques, Bra'tac i el coronel l'intimiden. Li pregunten on trobar un punt dèbil al cervell antic. Ens diu que no té punts dèbils, que només les criatures estúpides poden evitar ser controlades i que nosaltres som massa intel·ligents, per tant, caurem preses del cervell inexpugnable. Alistair, però, veu que no ens està dient tota la veritat. El coronel, molt més irritat que de costum, cansat i malferit, dispara al genoll al seu enemic, començant a abocar-li la sal que tenen per rostir el conill. Entre crits d'agonia, el tornem a tancar i finalment ens diu que té una criatura abismal que pot ensenyar-nos el camí, però és molt perillós. El coronel li ensenya el vial i li diu: ¿acaso es esto lo que nos permitirá continuar? El doctor Gero somriu assentint. Sembla que tenim la clau. Seguim baixant una bona estona entre passadissos que ens va descobrint el doctor Gero. Finalment, arribem a una sala totalment diferent i cavernosa. És una sala antiga, excavada en terra, i veiem estranys relleus i inscripcions a la pedra, com de criatures alienígenes fent ofrentes. Davant nostre hi ha un arc amb una cova, i el doctor temorós deixa de caminar abans de creuar l'arc. Per controlar la criatura es requereix un sacrifici, ens anuncia. El coronel comença a despullar-se, despedint-se dels seus amics. Està cansat, està malferit. Ha recorregut molt camí fins aquí i sap que algú s'ha de sacrificar. Després d'una despedida trista i melancòlica, però justa i precisa, es pren el vial i es llença al pou, cantant cançons confederades. Alistair entona amb el llaüt una cançó
la cançó preferida del coronel. Uns segons després, tenim un tremolor molt fort a l'estància. Veieu una criatura gargantuesca que s'eleva, té centenars d'ulls i boques i se'ns acosta. Una de les boques porta un dent d'or, la dent del coronel Douglas Arthur Mortimer. Epíleg. El coronel Douglas Arthur Mortimer obre els ulls. Està totalment nu, com si l'haguessin portat al món nou, i desperta al seu llit, a la Terra Mitja. A l'armeria llegendària de Gorthol Mortimer baixa corrents en busca del seu amic quan es dona compte de que està totalment sol, però viu. Al mateix moment, en un indret recòndit de Carcosa, el coronel obre els ulls simultàniament. Continuarà.